Compte. Carol Rius, vicepresidenta i responsable de la Comissió d'Equitat de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya i, a més, cap de la vocalia d'Equitat dels Xiquets de Reus, i Irene Llatze, cap de la Comissió d'Equitat i de l'equip sanitari dels Xiquets de Tarragona. Benvingudes, com esteu? Què tal? Molt bé, moltes gràcies. Potser hi ha gent, la que avui ens està escoltant, que pensa que aquesta comissió d'equitat ha estat sempre la coordinadora, però el cert és que és relativament nova perquè va néixer el 2018. En quin moment i per què es crea? Es crea aquesta comissió després de veure unes necessitats de les colles i aprofitant en aquell moment, el 2018, que estava la Inés de presidenta, es va posar sobre la taula aquests temes, al final aquestes necessitats, i a partir d'aquí s'intenta treballar perquè la coordinadora pugui emparar una mica com un paraigua a la resta de colles. Clar, quan parlem de necessitats, quines? És a dir, per posar una mica d'exemples, quines necessitats tenia la colla en aquells moments, abans del 2018, que fa no res, perquè si a més comptem la pandèmia pel mig, vull dir, és relativament nou. Jo crec que anaven més les necessitats encarades a situacions que es puguin trobar. Al final, les colles castelleres són entitats socials. Tot el que la problemàtica que podia haver en un àmbit social, en la societat, a peu de carrer, ens ho trobem d'una manera més mínima, o més minimitzada, per així dir-ho, en una colla. Doncs es generen les necessitats de tenir protocols que ens diguin com podem treballar en cas d'agressions, o ja no només sexuals, també per altres raons discriminatòries, i també poder sensibilitzar i formar les colles en aquest sentit. Actualment, de fet, aquesta comissió està integrada per 20 membres de les diferents colles de Catalunya, entre les quals es troba justament Xiquets de Tarragona, que va ser una de les pioneres en impulsar una comissió d'equitat. En quin moment decidiu, Irene, impulsar aquesta comissió com a colla sense tindre ningú referent, podríem dir, dins del món casteller? Es van ajuntar una mica, com comentava abans, aquestes colles que van detectar potser més aquesta necessitat, i ja quan es comença a treballar dins de la coordinadora, nosaltres amb aquestes colles també ens ajudem una mica a compartir coneixements, formacions o inclús persones que ens poguessin guiar una miqueta en aquesta creació, i a partir de la coordinadora és quan nosaltres ens hi posem també a crear la comissió. Per tant, va ser abans coordinadora que Xiquets de Tarragona? Sí. Vale. Tenia entès que era és a dir, Xiquets de Tarragona va ser la primera en crear una comissió d'equitat i després, a partir d'aquí, fem com l'equitat base o mare, per dir-ho d'alguna manera, a través de la coordinadora. S'ha de dir tot i així que les colles universitàries, ja des de 2014, 2013, 2015, ja havien començat a implementar aquestes comissions de gènere, i llavors va ser més fàcil també per les convencionals començar a fer-ho. De fet, les colles universitàries han tingut, podríem dir, la part fosca i l'altra part més, que se les ha vist d'una altra manera, i en el tema justament d'equitat han sigut un referent en el món casteller. Vull dir que sempre han estat potser a la part més fosca i se'ls ha criticat per les seves construccions moltes vegades, però si parlem justament d'equitat i de tot aquests, de tot el que fa, no només el que dèiem, agressions, LGTBI, fòbies, racisme, etc., han sigut un referent. En què es diferencia també una comissió d'una colla pròpia a la de la coordinadora? Al final aquestes comissions van néixer amb aquesta candidatura de la Inés Soler com una manera d'obrir la coordinadora a les colles. Van detectar aquestes necessitats i són com grups de treball, n'hi ha diferents. Equitat és un, també hi ha la musical, la jurídica, la de salut i prevenció. Llavors era una manera que les colles poguessin participar i treballar juntament amb la coordinadora per detectar aquestes necessitats i trobar-los una solució. Per tant, a nivell tècnic, trobem el mateix. Són comissions d'equitat que, per dir-ho d'alguna mateixa, segueixen el mateix format, tant les pròpies de les mateixes colles com la de la coordinadora. No, la de la coordinadora és un equip de treball que ajuda a muntar les jornades, que detecta necessitats, un lloc també de compartir. En canvi, les comissions de dins de les colles, cada colla també tindrà la seva manera de gestionar-ho, però suposo que s'encarrega més de la gestió dins de la seva pròpia colla.
Clar, què fan exactament aquestes comissions? És a dir, perquè la gent entengui, perquè potser hi ha gent, després parlarem de si es coneixen suficient o no, però a nivell tècnic, què és el que fa una comissió d'equitat? Una de la convencional, parlem. Jo el que diferenciaria entre la coordinadora, per exemple, i la d'una convencional és que les convencionals solen ser més reactives en aquest sentit, no? Són les que coneixen l'àmbit i les persones que formen part d'aquest col·lectiu, d'aquesta entitat, són les que posen les eines per poder detectar o per poder comunicar o que sigui més fàcil poder gestionar aquests casos. I al final són les que decideixen o miren com poden tirar endavant amb el cas que tinguin o que s'hagin trobat. I aquesta seria la diferència. En canvi, a la coordinadora doncs, treballa molt més pel tema de formació, per donar guies, facilitats perquè es puguin crear aquestes comissions, perquè no totes les colles en tenen, que abans parlàvem de necessitats, que no només era també trobar-nos amb casos, sinó que al final els castells són un àmbit molt masculinitzat des de sempre, perquè és algo que és tradicional. Sí. I fer aquests canvis costa molt. Llavors, també intentar treballar aquesta perspectiva. Clar, abans que existissin aquestes comissions, com es gestionava? Segurament es gestionava com les juntes bonament podien i s'acabaven agafant algun estatut que tenia i reaccionaven a, per exemple, una agressió o bé com benament poden o simplement amagant-ho. I això és una realitat que segurament ha passat a moltes colles i que probablement segueixi passant. La part positiva de que hi hagi comissions i hi hagi protocols és que això ja no queda només en mans de 2 o 3 persones de juntes, sinó que queda en mans de persones formades i que a més poden sol·licitar ajuda experta quan es trobin davant d'un cas d'aquests. En els últims anys, o des del 2018, quan es van crear aquestes comissions, o almenys es va crear la de la coordinadora, quines han estat les consultes més repetides? No sé si en teniu unes quantes... Sobretot en els temes de gestió de casos d'agressions, ens trobem molt desemparades moltes vegades com a membres de comissions o de vocalies d'equitat i són molt difícils de gestionar. Llavors, des de la coordinadora sempre diem que som el 112, que ens truquen quan estàs allò rotllo SOS i també ajudem amb el que podem. I sobretot intentem oferir un punt de vista i donar contactes de persones expertes que el puguin guiar millor a la colla. Clar, teniu un recull d'aquestes consultes o dels casos que rebeu any rere any. No sé si hi ha dades al respecte de com està ara mateix. És confidencial tot. Sí que tenim, internament sí que sabem números, però evidentment quan ens ve una colla a fer una consulta és d'una confidencialitat del 100%. De fet, moltes vegades jo no ho sé perquè si és una colla propera a la meva colla ja no se m'explica a mi. Sí. Queda confidencialitat total. I sabeu si aquestes consultes com acaba el cas? També entenc que és confidencial i que no podeu a portar a terme un seguiment, o sí? Sí, la colla, o sigui, nosaltres sempre demanem, evidentment, que si ens volen seguir informant del que ha passat, estem obertes. Tampoc podem obligar a que ens ho segueixin explicant. A vegades sí que sabem com acaba, a vegades no. Per a aquelles persones que ara mateix ens estiguin escoltant i que potser o es puguin sentir identificades, quins serien els passos que haurien de seguir en el cas de trobar-se en una situació de discriminació, d'agressió, d'abús? Nosaltres el que normalment comentem és que ens ho comentin a nosaltres. Si no es veiessin capaces de fer-ho en primera persona, sempre es pot buscar algun de confiança que pugui comunicar-nos-ho i principalment el que es fa és parlar amb aquesta persona i al final aquesta és la que decideix fins on vol arribar. Pot ser una conversa simplement informativa, com posar a sobre de la taula quines opcions tenim per treballar-ho. Quan parlem amb nosaltres parlem de la comissió d'equitat de les mateixes colles. Entenc, per tant, que en aquests casos s'han d'adreçar directament a la comissió d'equitat, si és que les colles en tenen, o a la Junta en el seu cas, o directament a la coordinadora?
En principi, trobo que qualsevol agressió o denúncia que vulgui fer una persona primer s'hauria d'adreçar a la seva colla per veure com aquesta ho gestiona. Tingui o no comissió d'equitat. Tingui o no comissió d'equitat. Evidentment, si no hi ha comissió d'equitat, doncs el següent pas seria segurament a junta o a tècnica. També pot haver la possibilitat que aquesta persona no es senti a gust amb aquella comissió d'equitat o amb aquella junta o amb aquella tècnica. Per tant, es pot adreçar directament a la coordinadora a través del mail. De fet, la meva colla també té un correu exclusivament d'equitat, que només té accés 2 persones d'equitat per fer denúncies o anònimes o escrites, o com ho vulguis dir, per si, com comenta la Irene, que a vegades fa com cosa acostar-se enmig d'un assaig a algú per explicar-li això. També tenim la manera de fer-ho a través del mail. Sabeu actualment quantes colles tenen comissió d'equitat? Tenim un registre d'això? L'última enquesta, hem de fer una enquesta nova perquè l'última la vam fer fa 2 o 3 anys, diria que hi havia una 30, una cosa així, i ara en breus, com estem preparant un nou informe d'igualtat per veure quantes colles té, quantes persones dones són caps de colla, presidentes i més, com estem fent tot aquest planning, segurament passem una enquesta per veure en quin punt estem. S'ha de dir que quan vam començar el 2018-2019 pràcticament no n'hi havia, i al cap d'uns anys, quan vam tornar a fer l'enquesta, ja es van doblar. O sigui que esperem que es torni a doblar aquest any. Clar, i també una cosa és crear la comissió d'equitat i l'altra cosa començar a incorporar també tots els protocols, que és un dels objectius, entenc, també d'aquestes comissions d'equitat, és a dir, que totes les colles sàpiguin què és el que s'ha de fer en casos de discriminació, d'agressions, etc. Entenc que és aquesta l'objectiu final o principal, almenys, d'una comissió. Òbviament, més enllà de donar suport, que això es dona per suposat. Creieu que el conjunt de castellers i castellers actualment coneix l'existència d'aquestes comissions? Jo crec que sí. Mira, nosaltres fa poquet vam haver de fer una enquesta perquè aquest any volem redactar ja el pla d'igualtat i abans de fer el pla vam voler fer una diagnosi de la colla per veure en quin punt estem i quins són els punts que potser hauríem d'abordar més. I aquí, en aquesta enquesta sí que es preguntava molt sobre la feina de la comissió i també a nivell d'equitat, al final, d'igualtat entre homes i dones. Però, tot i que intentem que la colla sigui coneixedora d'aquesta comissió amb les formacions, sobretot quan entra gent nouvinguda, no acaben de saber ben bé quina és la nostra tasca. Sí que saben que estem també fent una feina reactiva, com deia abans, que som algú a qui es pot acudir quan hi ha algun problema, però a nivell de formació i sensibilització costa bastant que s'entengui la nostra funció. Per part de castellers i castelleres o per part de juntes estem parlant? Jo crec que més el gruix de la colla. El gruix de la colla. Sí. I per què creieu que és? Jo crec que hi ha molta tendència a veure'ns, sempre ho diem, com a les policies, hi ha molta aquesta tendència a veure'ns així, per aquesta funció reactiva que fem, que al final és que és la més visible i la més important, de que quan realment passi alguna cosa puguem activar-nos. I fa molta ràbia perquè realment hi ha moltíssima més feina que això, i aquesta feina, de fet, és la que més desgasta. És la que, per això hi ha moltes comissions i per això a les jornades d'equitats últimament hi ha tallers de cura, perquè les persones que formen part de les comissions acaben cremades per aquest tema. Llavors, estaria molt bé que es fessin més incís en el tema de formació, amb el tema del pla d'igualtat que comenta la Irene, que estaria molt bé que totes les coses comencessin a mirar-se'l i a plantejar-se'l. Però cremades per què? Perquè és difícil estar al davant d'una comissió de gènere i haver de ser, tenir aquesta feina de reactiva en el moment que hi hagi una agressió. Després parlarem de totes les jornades que també organitzeu com a comissió d'equitat, però més enllà de la comissió, a mi també m'agradaria saber què en penseu vosaltres dues com a dones, com a castelleres i a més de diferents colles. I què en penseu vosaltres del paper que juga la dona actualment al món casteller? No sé els anys que porteu dins les vostres colles, però no sé si també heu vist una evolució, si veieu que no evolucionem, que evolucionem però massa a poc, com al conjunt de tots els sectors, us diria. No sé com ho veieu vosaltres actualment.
Pregunta complicada, Sí. ho sé, pregunta que sempre es fa, també crec que obligatòria perquè reflexionem tots plegats de quin és el paper que juga la dona. No només, i repeteixo, no només en el món casteller, sinó en el conjunt de sectors. Però això, no sé, vosaltres també... Jo he de dir que sempre ho dic, que jo he tingut una sort que és que jo he estat en 3 colles, vaig estar a l'universitària, vaig estar a Castells de Barcelona perquè jo soc de Barcelona i després vaig vindre a viure a Reus i ja porto 7 o 8 anys. Llavors he vist moltes diferències en les colles, no? La zona tradicional, a la zona tradicional, a una zona a l'àmbit universitari. Sí que és veritat que quan vaig venir a la zona tradicional vaig veure molta diferència, o sigui, vaig tenir la sensació que a la zona no tradicional era més fàcil tot el paper de la dona dins dels castells, o almenys les dones eren més visibles en posicions més masculinitzades, però també trobo que en aquests 7-8 anys que porto aquí ha evolucionat moltíssim. També hem de tenir en compte que sempre depèn al final qui estigui al davant, no? Si està al davant una tècnica conscienciada, una tècnica que vol treballar per això, doncs segur que hi haurà dones en posicions importants, rellevants. Si és una colla que és més tradicionalista i no hi pensa tant, doncs no hi serà. I això és una realitat. Sí, Irene. Totalment. Jo farà uns 10 anys que estic aquí a Xiquets de Tarragona. I es nota molt el pes al final del que deia abans del tradicionalisme, no? De les colles més noves, més joves, crec que han sapigut evolucionar molt més fàcil, sent imatge de la societat, com parlàvem abans, però de totes maneres, amb tota aquesta antiguitat, tot aquest pes que hi ha al darrere d'haver estat de les primeres colles en el món casteller d'existir o de fer segons quines formacions, pesa molt. I el paper de la dona crec que en aquestes colles és molt més pesat en aquest sentit. Així com en la universitària sí que també hi he format part, no es veu aquesta feina. Sí que segueix havent rols més marcats per homes, però com les edats són similars, el temps és finit en aquest sentit, o sigui que acabes la teva època universitària i ja marxes, en una convencional t'hi pots estar tota la vida. I hi ha gent que inclús acaba educant aquí, que comença de canalla i acaba jubilant-se. I aquí es nota realment que pesa molt la tradició. Sí, perdó. I també és un petit meló que a mi m'agrada obrir sempre, que és molt curiós que com més gran és la colla, menys dones hi ha en posicions importants. Això us anava a preguntar. I en canvi en colles de 6 o de 7 o inclús de 8 veiem dones com a presidentes, com a caps de colles, com a caps de pinyes, ocupant posicions masculinitzades com pot ser un primer a les mans o un vent o el que sigui. I en canvi va pujant el nivell i sembla que ja no existim. Sembla que per fer castells de 6 o de 7 sí que podem, però per fer de castells de 9 o de 10 ja és més complicat. I potser que arribin a pensar en tu no per les teves capacitats, sinó per ser una quota. Això també. Que això... Totes hem sigut quota en algun moment. Això és el que us anava a dir. És a dir, això és que us hi heu trobat també. Sí. I notar-ho, que aquesta és l'altra. Bueno, a mi se m'ha dit... Directament. Directament, no en la meva colla, en altres àmbits m'ha dit ets la quota. No significa que no siguis vàlida, no significa res, però ets la quota. I això senta molt bé quan... Correcte, gràcies per dir-m'ho. Sí, no? Com a mínim ets sincer, suposo. Sí, però és aquell punt de dir... No sé ni si ho vull saber, que sóc la quota. No sé si tenim dades, de fet, del nombre de dones que ara mateix estan en juntes directives a les colles. Cada any fem aquest recull des de la coordinadora, que és l'informe aquest que sortirà en breus. Per això també animo des d'aquí a les colles que vagin omplint a l'intranet. Recordatori. Sisplau, recordatori, aneu omplint a l'intranet els càrrecs, que llavors nosaltres podem fer anàlisis i va molt bé. També cada any surt diversos mitjans castellers qui són i demés. Jo ara mateix no tinc els números, però és això, és bastant trist. També perquè estaria bé també fer aquest paral·lelisme que dèieu entre quantes n'hi ha i on estan, per veure el que dèiem també de les colles més grans a les colles més petites. Vull dir, també és un altre, llancem aquí un altre objecte d'estudi, mirar què és el que està passant. I el que dèiem, també les colles universitàries en aquest sentit estan donant un exemple.
I des del 2019, que abans també ho heu avançat, des de la coordinadora heu organitzat les Jornades d'Equitat, que l'any passat va ser la 6ª. Amb quina voluntat van néixer també? És una manera, el que dieu abans, de donar a conèixer les comissions d'equitat. Per què neixen les jornades? Qui es mulla primera? Al final eren amb la línia de la formació, jo crec, sobretot, en els inicis de les comissions que s'estaven creant, doncs donar també aquestes eines com per saber per on tirar, perquè al final anàvem molt a cegues. I sense cap precedent, no? I doncs començar a crear aquest precedent de jornades, jo crec que més formatives, de trobar espais on puguem compartir, perquè, òbviament, doncs, com dèiem ara, les experiències de cada colla són molt diferents i doncs, poder arribar una miqueta a tot i anar actualitzant-nos al final. Us en recordeu del volum de castellers o castelleres que va venir l'any passat? No, ara us he ficat aquí en un d'allò, que passem, re. Bueno, ara... Jo vull dir que és de les jornades amb què ve menys gent. I però això... està obert a tothom? Podem vindre castellers o castelleres o està més pensat per a juntes directives? Pot vindre tothom, absolutament tothom. Sempre fem que algun taller sigui com més genèric o més adreçat als castellers i castelleres. De fet, ja l'any passat vam començar a plantejar tallers amb mirada masculina, perquè també considerem que els homes havien de començar a ser incorporats en aquestes jornades, perquè si no tampoc té cap mena de sentit. Correcte. I sempre està obert a tothom. És una de les menys nombroses. Bueno, també ens està dient alguna cosa, sí. No? Jo crec que també falta aquest punt de... No sé com dir-ho, educacional, de dir que sembla, jo dic sembla que sigui una lluita de les dones, però és una lluita de la societat, i al final fins que els homes no entenguin que aquesta lluita també forma part i els implica amb ells, costarà més. Per tant, també convidem, òbviament, a tots els homes a que formen part d'aquestes comissions i d'aquestes jornades. L'any passat es va centrar la jornada d'equitat en les cures, els rols de gènere i l'arrelament de les persones nouvingudes. No sé si em vau poder extreure algun tipus de conclusió. Si algú us va traslladar alguna cosa o vosaltres mateixes vau dir, ostres, doncs mira... Jo amb el que em vaig quedar més és que necessitem més espais de cures, ja ho he mig comentat abans, però va ser el taller del qual la gent va sortir més tocada i ens van demanar més espais com aquell. O sigui, segurament en aquesta jornada, que serà el 28 de novembre, si no recordo malament, a Manresa, es repetirà un taller així, perquè necessitem espais on puguem sostenir-nos. I els altres, va haver un altre taller sobre els documents que tenim des de la coordinadora per donar-los a conèixer i sobretot les noves comissions sapiguessin on estan, quin contingut tenen i aclarir alguna mena de dubtes. I després va haver la presentació del d'arrelament, que és un treball de l'Oriol Ríos, parlant una mica de com podem donar la benvinguda a persones migrants a les nostres colles. Clar, quan parlem de cures, a què ens referim exactament? Com he dit abans, és molt complicat estar al davant quan hi ha una agressió, perquè pot semblar... De fet, normalment tota la colla es recolza, però sempre pot haver-hi un sector de la colla que no et recolzi, o una junta que no et recolzi, o qualsevol cosa, i a vegades et sents com una miqueta en primera línia, sense ser tampoc una experta en la matèria que estàs allà, de bona fe, i d'intentar que tot vagi com millor possible. I sí que hi ha moltes coses que han sigut amables en aquest sentit, però també companyes han explicat que han tingut moments desagradables en les seves colles. Llavors és molt difícil sostenir que la teva família, que és la teva colla, la teva família, que sempre t'ha recolzat, en aquest moment on tu t'estàs posant a primera línia, no et recolzi al 100%. De la manera que ho dieu, entenc que ha passat a més d'una colla. Sí. Que podríem dir que és la part que, o almenys us feia, quines han sigut una de les preguntes, no? que més repetides, i entenc que aquesta ha sigut una d'aquestes. Com es gestiona aquest paper dins una colla en què la meva colla potser ara se m'ha girat en contra? Normalment no és la consulta més demanada. La consulta més demanada és ens ha passat això, com aplico el protocol? Però sí que és veritat que a les jornades vam veure com que era un tema molt, molt calent i molt punyent.
i vam pensar que calia com repetir-ho. Hi ha algun altre tipus d'acció que es pugui fer des de la coordinadora? Perquè al final sí que és veritat que com a coordinadora esteu ara mateix oferint, no? Tots els protocols, maneres de portar a terme els protocols. No sé si veient que al final les colles és una entitat en què hi ha un volum de gent considerable de mentalitats molt diverses, hi ha alguna cosa més que es pugui fer o estem bastant lligats de mans i peus? Per la banda gestora, per exemple, en les jornades de gestió, vam portar un expert en reglament de règim intern i ara vam portar la jornada gestora perquè hi hagués més gent, que va fer molt incís en que els protocols havien d'estar a dins dels reglaments de règim intern perquè les colles, si havien de dur alguna mesura disciplinària, estiguessin emparats per la llei. I això, per exemple, ja ho vam portar en aquella jornada perquè és molt més nombrosa i vam creure que era molt important. I després, és l'eterna pregunta, no? De què més podem fer? Doncs podem fer més difusió, podem fer més infografia, podem fer... Al final són les colles i la comissió d'equitat les que ens marquen el camí de necessitem això, necessitem l'altre. I a partir, suposo que també amb tot el que us va arribant es marquen les futures jornades d'equitat. Abans ho heu dit, la pròxima serà el 28-29 de novembre, no m'equivoco. No sé si podem avançar alguna cosa més, és a dir, quins seran els temes d'enguany? Estamos planificando. Segur que hi haurà algun tema de cures, probablement hi hagi algun tema de comunicació, de com comunicar-nos en la colla. Estem construint. El que està clar és el que dèieu, les cures segurament hi seran i està obert a tothom. A tothom. A tot casteller i castellera que vulgui, no només a les juntes. Exacte. Vull dir que des d'aquí potser també si els nostres oients no ho tenien del tot clar i es pensaven que només hi podien anar a la Junta, no, que sapiguin que ells per lliure també hi poden anar. Sí, i la comissió d'equitat també està oberta, evidentment, a totes les colles. Agafem un membre per colla, només, perquè si no seria un grup de treball molt gran, però també està oberta. Si ens escolta algun casteller o castellera que hi vulgui participar, només ha de parlar amb el seu responsable de grup territorial, de la coordinadora, i enviar un WhatsApp i evidentment, amb l'aprovació de la colla pot entrar amb nosaltres a treballar. Correcte. I aquestes jornades, però, no són les úniques que organitzeu, perquè, com dèiem abans, durant els últims anys també heu anat fent tallers i jornades per a joves i adolescents, per exemple, que al final també són el futur. No sé si aquests jornades i tallers també continuen dempeus i també se'n continuaran fent o ens centrem només en jornades d'equitat? Fins ara s'havien fet les jornades d'empoderament, que hi havia per tot el territori català, més o menys, i l'any passat vam fer una novetat, que és que vam fer una jornada de jovent, que la vam fer a Sants, en la que primer tots els joves, si no recordo malament, de 13 a 17 anys, una cosa així, van fer un taller pel matí, es van conèixer, van venir gent de moltes colles diferents i després per la tarda ja van tenir com un moment més per conèixer-se entre ells. I enguany la tornem a repetir, no me'n recordo mateix de la data, serà a Tarragona, al local del Serrallo, i repetirem un format similar. Enfocat als joves, per què? És a dir, és el que us deia abans, una mica, com que sabem que són el futur o potser el canvi ja ve donat per aquí, potser canviar de mentalitat depèn quins sectors de les colles o depèn quines edats costa més, però potser si ja comencem de base és molt més fàcil o hi ha més possibilitats de canviar les coses. No sé si va per aquí, aquests tallers i formacions. Va per aquí. Al final, també, com a castellers, segurament passa a totes les colles, que hi ha el moment de passar de ser canalla a ser adult és molt complicat, perquè els cossos canvien. Canvia molt el passar de ser l'enxaneta estrella a ser un quint més o una quinta més, o no ser-ho gens, de fet, no? I és un moment molt complicat i en el moment en què es poden torçar molt les coses. També és un sector de les colles que pot haver-hi una o dues persones o pot ser un grup de 20. Això depèn de com caigui la generació, no? I ens vam veure que era com un grup d'edat que quedava així entre mitjanes de tot.
i vam pensar que seria molt interessant treballar amb ells i que ells poguessin trobar-se i explicar aquestes inquietuds entre ells, no? Ostres, doncs em fa molta ràbia, ja no soc dosos, ara soc quinta, o ara m'estan baixant a quarts, i que poguessin trobar aquest espai on poder compartir i ajudar-se entre ells. Molt bé, sí, totalment. De fet, si parlem justament d'aquesta franja d'edat, aquesta edat, aquests adolescents, aquesta setmana s'ha presentat la nova sèrie de la Letícia Dolera, que es diu Pubertat i que gira al voltant d'una agressió sexual que té lloc justament dins d'una colla castellera entre adolescents. La coordinadora l'altre dia hi va estar present a l'estrena, ja s'ha pogut veure des d'aquest 24 de setembre a HBO. No sé si vosaltres l'heu vist, si no, si creieu que aixecarà polseguera, que portarà cua a aquesta sèrie, entre les colles castelleres, òbviament, i més enllà. Sí, exacte, i més enllà, jo crec que també. Jo he pogut veure, només ha sortit el primer capítol. Queda molt per veure. Si puc fer alguna petita crítica, diria que de moment no se centra gent en el que seria la visió de la víctima ni en l'acompanyament d'aquesta, que crec que realment és el que hauria d'importar, sinó que posa més pes en la crítica o el que dirà la família o el que farà la colla o com s'actuarà. Però bueno, que jo crec que més endavant tindrà molt més interès. I algo que m'ha agradat és que posa sobre la taula un tema tabú com són les agressions sexuals en un ambient familiar o en un àmbit de confiança, i més sobretot en aquestes edats, que sembla que no hagin de passar i passen. Totalment. Carol, no sé si tu l'has vist. Jo encara no l'he vist. Crec que m'estic esperant a fer-me la subscripció quan estigui tota la sèrie penjada. També tens raó. El que està clar és que és el que diem, segurament portarà cua, veurem de quina manera, veurem què és el que passarà, el que ens aniran donant aquests capítols, i sobretot ho veurem a través de les xarxes socials, que en qualsevol tema social sempre estan ben presents. I finalment, ja per tancar aquesta entrevista, a mi sí que m'agradaria que llancéssiu una mena de reflexió al voltant de com veieu que està evolucionant el món casteller en tots aquests aspectes que heu comentat. Sí que és veritat, hem parlat d'agressions, hem parlat d'abús, potser hem parlat més de discriminacions a nivell de racisme i de LGTBIQ+, però no sé, vosaltres com ho veieu, si creieu que som conscients del que tot el que passa, encara queda molt per fer. Com creieu que estem ara, si creieu que estem millorant a poc a poc, i el que dèiem abans, però molt lentament? Sí, jo crec que hi ha molta feina per fer encara. S'ha avançat, lentament, però s'ha avançat. Jo podria dir, crec que estem millor que abans. Es nota molt, jo crec també al final, llibertat d'expressió, de qualsevol manera. En som més conscients del que passa, ens és més fàcil, potser tot i que no sempre, expressar-ho i a fer-ho públic, que això potser és el que més costa, i que s'està teixint al final una manera de treballar colze amb colze, no? I que cada vegada són més persones les que... Una xarxa, d'alguna manera, no? Jo només diria que seguim, vull dir, hem fet molta feina, també considero que la feina més feixuga, que és com entrar, no? O més d'esto, ja hi som, vull dir, ja tothom sap més o menys que és una comissió d'equitat, pugui estar d'acord o no, o donar-li més o menys importància, ja som una realitat a la majoria de les colles, i seguim treballant, i com diu l'Irene, de seguir fent xarxa, i jo crec que a mesura d'anar educant i de més, que les generacions que vinguin, que en sàpiguen també agafar bé el relleu i tinguin ganes d'agafar-lo, que a mi és el que seria la victòria, no? Que aquestes generacions que has vist, aquesta canalleta que has vist créixer, algun dia siguin les que agafin les riendes de la comissió. Doncs amb això ens quedem, noies. Carol Rius, Irene Llatze, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest programa especial i sobretot per la gran i molt necessària tasca que feu. Moltes gràcies.